El dia a dia del judici del procés recollit en un llibre. Aquesta és la proposta que ha publicat Lluís Busquets. A partir d'aquí, l'autor d'Olot també recull les seves conclusions en el treball titulat El judici. Per exemple, parla de manipulació, que també s'està exercint des del seu punt de vista en el judici contra la cúpula dels Mossos. Tenia temps, vaig posar-me davant de la televisió i vaig dir cada dia, resumir el procés. Per tant, és un llibre que es llegeix molt bé perquè dius, ara m'interessa el Rajoy, ara m'interessa el Baena, ara m'interessa tal, pots anar saltant perquè hi ha el dia a dia i després hi ha tot el context i totes les meves conclusions, evidentment, i tot, es veu tota la manipulació dins del procés, evidentment. Busquets també afirma que la sentència del procés és una revenja dels poders de l'Estat. Jo sempre dic que és una sentència poruga, és una sentència que d'alguna manera mira Europa, si haguessin pogut els haguessin acusat de rebel·lió i no de sedició, però no poden perquè no hi va haver violència enlloc. La nostra manera de fer catalana és sempre des de la no violència i aleshores doncs és una sentència que en el fons no deixa de ser una revenja. El llibre en pròleg de Jaume Alonso Cuevillas s'ha presentat a la Sala Abat Sant Just de Ripoll.